Hola, bon dia. Us vull ensenyar el meu Hackintosh. Veieu, és un PC normal que tinc aquí. En esta capacitat. La veritat és que m'ha donat una mica de problemes al principi en la targeta gràfica, però finalment en una Nvidia que em van deixar ho vaig aconseguir. El programa funciona finet, Veieu, sobre el Safari. Aquí tinc una conversa del Facebook. També les pàgines més visitades, no? Notícies. El racó català. El correu. I res, bueno, la veritat és que estic bastant enamorat de com me funciona. També tinc el Photoshop. El Dreamweaver. Funciona bastant bé, Jo recomano a la gent que vulgui que se munti un, perquè la veritat és una experiència per a veure com funciona el sistema operatiu i tot això bastant satisfactòria. Bueno, doncs, este és el meu primer vídeo i apago.